Bona tarda i benvinguts al vostre programa Connectat amb la Vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui, diumenge 9 d'octubre de 2022, som amb vosaltres al control Giuseppe Borsà, coordinació i realització Enric Molinà, col·laboradors Eva i Àlex de la botiga Serendípia, el Sebas i la vostra veu amiga Aurora Treserres. Cada vegada un programa diferent, plegat de bona música i no cal dir res més. Per tant, comencem! Avui recomanem. Doncs dilluns 10 del 10 del 2022, de 9 a 1, al Teatre Mercè Rodoreda, Fòrum Joves pels Drets Humans. Xerrada adreçada a alumnes dels instituts de la ciutat, amb la participació de Lucinda Evas, Sud-àfrica. És una de les cares visibles de la lluita contra les violències masclistes que impacten les vides de dones, infants i persones LGTBIQ a Sud-àfrica. És fundadora de Philipsa Abathi Belzu, organització que promou l'empoderament de les dones i la protecció d'infants i joves. Hamed Etanji, Sàhara Occidental. És periodista, cofundador i president del col·lectiu Equipe Media, un grup d'activistes i periodistes saharauis que treballen de forma clandestina als territoris ocupats del Sàhara Occidental des de l'any 2009. Dimarts, dia 11 d'octubre, a les 9 i quart, passejada de la gent gran pel Baix Llobregat, sortida des de l'àrea de serveis a la persona, avinguda Barcelona 41. Això organitza el Departament de la Gent Gran. El divendres, 14 d'octubre, que és el 23 d'octubre, divendres, del 14 d'octubre al diumenge 23 d'octubre. Exposició Som passat, present i futur de Sant Joan d'Espí, al barri residencial Sant Joan, a la cruïlla dels carrers Antoni Gaudí amb carrer Josep Tarradellas. A través d'espectaculars projeccions sobre una maqueta d'una ciutat i de diferents audiovisuals, coneixerem l'evolució de Sant Joan d'Espí des de la recuperació de la democràcia fins a l'actualitat i els projectes de futur de la ciutat. I passem a divendres, dia 14 d'octubre, a les 10, al Boulevard, nits de comèdia. Sergio Bezos ha llegado a tu ciudad. Sergio Bezos presenta el seu primer show de stand-up comedy en gira. I el diumenge, dia 16 d'octubre, a les 9 del matí, sortida des de la plaça de l'Ermita, 6a caminada solidària per l'Alzheimer. Inscripció, 5 euros, a través del telèfon 680-56-7297 o a la mateixa sortida el dia de la caminada. Totes les persones inscrites rebran un obsequi. Organitza l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer del Baix Llobregat. I han començat els tallers de la gent gran que organitza el Departament de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Quins tallers? De memòria, anglès, gimnàstica terapèutica, ioga, baix llatins, tallers de mòbils, informàtica, costura, pràctica de català, respiració, gimnàstica de manteniment, tai chi, balls en línia, balls de saló, xarxes i tràmits en línia, pàdel i puntes de coixí. Moda, tendències i estil. Aviam, Eva i Àlex, què ens presenteu avui? Bueno, aquesta tarda portem un tema molt, molt interessant. Espera, tornem a començar. Sí. Ja està. Això és el directe, eh? Això és directe. Sintonia. Puro i duro. Sintonia? Sintonia. Espera, No estava vista. Les nostres oients estan connectades. Mireu, estan sortint aquí totes. Hola. Està o no? Aquest programa és... Si vols, comencem, Enric. Tu tranquil. Perquè tenim tantes coses a dir.
Moda, tendències i estil. Moda, tendències i estils, la Eva i l'Àlex ens porten... Què ens porteu avui, Nacol? Bueno, avui portem un... Aquesta tarda portem un tema molt interessant i, bueno, que segur que tothom estarà encantat. És el programa sobre el color. Ah, el poder importantíssim. El poder del color. El color, com tots sabeu, ens anima, ens deprimeix, ens il·lusiona i fins i tot pot arribar a enamorar-nos. El color... és molt important a les nostres vides, tot i que molts científics i molts gent que s'encarrega de la part de l'estudi diu que el color no existeix, que el color realment és una percepció que nosaltres tenim, però com tots els sentits, no? El que sentim, el que ens toca, el que veiem, moltes vegades només és una percepció del nostre cervell, no existeixen de veritat, però és igual. Nosaltres anem a el que veiem, no ens traiem la il·lusió de que el color és una cosa que ens agrada a tots, que la vivim molt intensament, i per alguna cosa existeix tot un engranatge dintre del món de la moda que es basa en aquest tema dels colors, i fins i tot una pseudoteràpia que associa el seu ús a certes propietats beneficioses, a l'ús dels colors, no? No és tant tot això que estic dient, més enllà de la seva influència directa sobre les nostres emocions, el color és també la base sobre la qual sovint es creen looks i tendències, i en última instància les col·leccions que cada temporada presenten les principals passarel·les del món. Ara citarem un parell d'exemples molt ràpids perquè l'audiència tingui una... Hi ha un que està molt clar i que ens de seguida identifiquem, no? Ens recordem de Valentino i ens recordem del seu color vermell, no? I també podríem recordar els colors rosats de Christian Lacroix. Però també hi ha un exemple que encara es recorda, i tot que han passat molts anys, que a l'any 1993, a la col·lecció de Primavera-Estiu, Martín Magliela va presentar uns combinats de color en blanc i negre que encara perduren, no? Aquells looks duplicats en blanc i negre. Bueno, tot això que us estic dient és perquè veieu la importància que té l'impacte de les combinacions de color i del color amb la nostra manera de vestir, en la nostra manera de presentar-nos, no? Ara vull que anoteu ràpidament una paraula molt important que a partir d'aquest moment us sonarà molt, que és el color paletting. Paletting, vale? No de paleto. És un terme que en els últims temps s'ha agafat dintre de les xarxes socials, amb experts i expertes, bueno, els insiders que diuen de la moda, ha agafat molta força, no? És un tema que parla sobre els jocs cromàtics. I és una bona aposta de cara a la creació de les noves tendències i de tot el que presenten els creadors, a les passarel·les, i trobem després a les botigues, evidentment. El color paletting, que després ara l'Eva ens explicarà tot aquest procés d'inspiració que recerca l'harmonia per buscar allò que ens afavoreix més o menys. Què ens expliques de tot aquest tema dels colors, Eva? Pues mira, és que estic nerviosa. Com sempre estic nerviosa perquè tinc tantes coses que explicar-vos. Els colors ho heu de trobar, heu d'estar molt oberts per on aneu, per on camineu, per on passegeu, per on estigueu, perquè tot és pels sentits. O sigui, tot us arriba pels sentits. Llavors, ho trobareu, les inspiracions per buscar el vostre armari, a on estigueu. Amb una persona que camina pel carrer, amb un lloc maco de naturalesa bonica que us inspiri aquests verds, bueno, que després parlarem, no em vull anticipar, però a tot arreu. I ara on estem? A l'estació de la tardor. Doncs ens hem d'inspirar aquesta col·lecció, aquesta part de l'any, amb aquests colors de la tardor. No? Molt bé, sí, combinar, sí, però no pot ser tan fàcil, no pot ser tan senzill. Només ens hem de mirar a la natura. Segurament hi ha més aspectes que hem de tenir en compte, a part de la naturalesa i els colors que veiem ara, que ens porta el temps que tenim en aquest moment. Què tenim més? Mira, saps què passa, Àlex? Que sí i no, t'explico. Us explico. Sí, perquè tot influeix per part del sentiment d'una persona i tothom es vesteix amb els colors que inspirin aquest sentiment, però hi ha una altra tècnica, que és la tècnica dels sentiments, que li diuen, que forma part d'aquest, més o menys d'aquesta harmonia que després us explicaré amb els colors que heu d'utilitzar. Però és fàcil,
No és sí, difícil. Sí. O sigui, la gent es forma un lío. Ostres, quins colors em poso ara. Hem de fer una miqueta com ara em ve a la memòria una pel·lícula, la de Wes Anderson, el Gran Hotel Budapest, que dintre d'aquesta pel·lícula trobem una paleta de colors que és molt harmònica. Llavors, d'aquesta manera, la pel·lícula sembla que llisca d'una manera suau, sense cap estridència. Tu vols dir una miqueta una cosa així, no? Bueno, que si no, no ens arrisquem massa. Vull dir, anem a... Això. T'anava a explicar abans que expliquessis això, que hi ha dos tipus de colors, que ho tenim que tindre molt clar. Els colors harmònics i els dispars. Què vull dir amb això? Que si tu entres dintre de la línia de que vols colors harmònics al teu armari, vull dir que tots enganxis amb tots, és més fàcil de fer combinacions amb una paleta, el paletting, el que... No de paleto, el paletting, el color paletting que està tan de moda de dir què és això del color paletting? Bueno, doncs que tots els colors enllacin, tots tinguin una mateixa gamma, serà molt més harmoniós, molt més fàcil, molt més còmode trobar combinacions a l'armari que després posar-te i sentir-te bé i sentir-te guapa. Si en lloc dels colors harmoniosos tens uns colors dispars, què vol dir els colors dispars? Són aquells que són impossibles de combinar i no entren dintre de la mateixa gamma. Per això us deia, és tan important que visualitzeu un paisatge ara mateix de la tardor, perquè us quedi clar quins colors hi ha. Després ho explico, no? Sí, bueno, aquí hi ha una cosa que ara que només estem aquí 5 persones, 6 persones a l'estudi, és aquesta llei secreta, no? Només la sabrem nosaltres, no la sentirà ningú més. La llei secreta, i ens podries parlar d'ella. Sí que vale, té que veure alguna cosa amb... Abans de la llei secreta vull dir una altra cosa. Ah, vale. Vull dir que us en recordeu aquell pas endarrere amb aquest fabulós programa que ens deixen fer, que parlàvem de les maletes de viatge. Us en recordeu que jo sempre us deia que tot tingui la mateixa tonalitat dintre d'unes gammes per fer més fàcil a l'hora de viatjar, a l'hora de fer una petita recopilació de 4 prendes per fer conjunts? Doncs això també entra dintre del color paletting que deia l'Àlex, no? Que tot sigui una mateixa gamma per fer-ho fàcil. I sobre aquesta, és que s'ha anticipat. Sí, ja volia explicar-ho de la llei. Té que veure amb el color del cabell, els sí, ulls... No, vale. És que m'entusiasma tant això del misteri aquest de la teva llei secreta. Bueno, que... La meva llei secreta, us explicaré què és. És sincronitzar, atentes, sincronitzar, o atentos també, perquè això val per home i per dona. Exactament igual. Sincronitzar el nostre color natural. Què vol dir això del color natural? Doncs el color de la pell, dels ulls, del cabell, tot això s'ha de tenir molt clar quin color és el nostre color natural per combinar amb, o agafar o escollir aquest color paletting que diem. Sempre repetim la mateixa paraula, però és que és veritat, perquè no queda bé uns colors si tu tens una pell molt fosca, uns ulls molt clars. Sí que és veritat que sempre hi ha professionals com els personal shoppers que ara estan tan de moda, tan en auge, però és que abans una persona professional que estigués en una botiga de roba havia de tindre molt clar, ho hem de tenir molt clar, quins colors us podem aconsellar per totes aquestes coses, a part de la forma o del treball que tingueu o que desempenyeu, perquè no pot anar amb uns colors dispars una persona que tracti amb un treball o representi un treball serio, que tindrà que anar amb uns colors harmònics, com hem dit abans, que una persona que sigui pues, amb un treball més eufòric, no? Més divertit, més canyero. I són, també us volia parlar d'aquests colors creuats. No us vull enredar, no us vull marejar. Els colors creuats són aquells que us dic que trobeu a la naturalesa, en la part de l'any que estiguem. Ara, torno a repetir, estem a la tardor. Quins colors tenim? Els topos... Ah, això volíem sentir, colors. Vinga. Pues mira, estem, que no em vull deixar cap, Tinc aquí la xuletilla. El topo, el gris, el sorra, el blau marí... el blau aigua, el verd aigua, perdona, el caqui, tots aquests colors, el verd blavós, el blau cel,
tots aquests colors que es poden trobar a la naturalesa i que podem posar dintre nostra, sí, dintre nostra, a sobre nostra, millor dit, i fer-ho això, un color de la nostra pell, del nostre look, no? Molt bé, molt bé. Però, bueno, a veure, un moment, que jo això m'estic liant una mica. Si encara no tenim clar per on començar, ara ens has de dir, ens donaràs les teves prediccions en quant a tendències cromàtiques de la temporada. Bueno, que això és el que la gent està desitjant això sentir, perquè això m'ho deia la meva mare fa uns anys, em deia, sí, què color se lleva esta temporada? Sí, sí. I tothom anàvem allà a les botigues i deia, ah, pues es porten els granates, els verds, els no sé què, quins colors es portaran? Vale, això, després d'explicar-los els creuats, els no creuats, els harmònics, el no harmònic, vale, anem al grano. Els colors, preneu nota, 5 colors. 5 colors. Això vull jo. És supertendència. Apartats de naturalesa. Aporteu. El rosa. El rosa amb les seves variants. El rosa brilli-brilli, que jo sabeu que sou molt, molt, molt urraquita. El rosa brillant, el fúcsia, el Barbie, el rosa Barbie, que també es diu. Totes aquestes tonalitats de roses. Un xicle. Xicle, molt bé. Xicle. A tu t'agrada el xicle. El vermell del micro, el vermell de Valentino, el vermell, perquè el vermell, us dic una cosa, moltes de vosaltres us dona molta por, però és un color que totes les pells, menys una que diu... Els rojos, el vermell no. Perfecte. Però hi ha molts colors que els hi queden fabulosos. Però per tota la naturalesa de la pell queda bé, és un encert segur. Vermell canyero, fantàstic, brutal, sexy, vermell, vale? El lila. El lila és un color que en aquesta època té molta tendència i es diu beriperi. Pues, bueno, jo us dic aquestes paraules que són molt fashion i que després oblidareu, però que sapigueu que el lila està en tendència. Havien vingut molt els violetes abans, es queda un altre cop a la nostra tendència d'aquesta temporada i és el lila, amb totes les seves versions. El pantone lila, perfecte per combinar. El blau clean. Que no s'ha anat perquè ja estava molt ja de tendència estava aquest estiu. Bueno, Armani sempre l'ha fet a la seva col·lecció combinant amb negres, també us ho haig de dir. A mi Armani m'encanta perquè aquesta combinació que sempre dieu blau, clean i negre, no. Pues sí, és perfecta. Ell ja ho va demostrar i és un fidel a aquesta col·lecció. Però us he de dir que la part denim, la part de texà i tal, està super de tendència. Deixem el blau marí de banda, aquest més clàssicon, que jo sóc una fan, em declaro fan del blau marí. Però m'agrada moltíssim. I l'últim és el caqui. Tu ets un apassionat del caqui. El color de risc meu és el caqui. És que arrisca amb el caqui, ell ja es troba a gust. Després bueno, del blau marí, el negre i els grisos, el caqui és el color de pues risc. El vermell. Jo m'apuntaré aquesta temporada al vermell, que m'agrada molt el vermell. Segur. Bueno, i després de tot això que ens ha dit, qui se'n recorda del negre? És veritat. No se'n recorda? El negre sempre triomfa. Oh, buah. Però, bueno, amb aquests consells que ens has donat, fantàstics, de color, de tal i qual, estem tots preparats per afrontar la temporada, amb una força i un ànim fantàstic. La paraula que donem als nostres seguidors és paletting. Si veniu aquesta setmana amb aquesta paraula i ens dieu paletting, com han vingut la setmana passada i l'anterior i tal, doncs tindreu un regal a la nostra molt botiga. Molt xulo. La veritat. Moltíssimes gràcies. No, i ara la nostra cunya publicitària és un programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. I un altre dia, ara no, potser, però haurem de xerrar d'aquest dissenyador català que fa vestits amb spray. Ah, ho hem vist. Oh, fantàstic. És clar, molt original. Poc a poc, vas molt ràpid. Tu estàs a la guai de tot. Guai. Com ets apreta, eh? Tu apretes, brutal, és brutal, perquè per és mentida com se fa un vestit. És a dir, que potser ho hem vist, algun ho hem dia a la tenda, si un té gràcia, com vols el vestit? I amb l'esprai, li faràs el vestit, faràs els tallets, i ole, ja i endavant. Ja s'imprimeixen en tècniques 3D els vestits, sí, i es fan unes coses fabuloses, però fantàstiques. Brutal, amb esprai ho he vist, però encara no ho tenim. Però a més, que es pot rentar. Sí, sí, sí. Sí, sí. Una vegada que s'endureix, es pot rentar i es pot reciclar. Sí, sí, sí. Perquè se torna a dur en el lloc, ells desfan la matèria i s'utilitzaran els torna colors amb els esprais. Aquest era blanc, el que jo he vist era blanc. Perquè però hi ha un que va fer la Lady Gaga que tenia volums, vull dir, preciós, fantàstic, que si el veieu... La nosaltres Lady sempre Gaga anem per darrere. El blanc era sobre la pell. El blanc era sobre la pell. Sí. Thank you.
Històries del poble. Avui la nostra veu amiga, la veu de la ràdio, la veu d'aquest programa, l'Aurora, ens du un entrevistat. Però presenta'ls. Mira, avui tenim l'immens plaer de tenir nosaltres el Raül Sanz Serrano. Nascut a Barcelona, és arqueòleg i arxiver de l'Arxiu Municipal de Sant Joan d'Espí. Va estudiar a l'Escola Gran Capità i a l'Institut Jaume Salvador i Pedrol. Va ser membre del Centre d'Estudis Sant Joanencs. És autor de diversos articles sobre Sant Joan d'Espí i ha participat en la realització de diverses exposicions, com la de Sant Joan Mil Anys, pel mil·lenari de la ciutat. El seu llibre, Sant Joan d'Espí Desaparegut, que és boníssim, el recomano, però de veritat, de totes, és una mostra del seu saber fer. Un llibre concret, concís i amb molta història. Bona tarda, Raül. Hola, què tal? Bona tarda. Mira, d'entrada, el llibre, quan el vaig llegir i el vaig mirar, totes les fotos que hi havia, això em va encantar. I com a Històries del Poble, amb tota la història que hi ha aquí dintre del llibre, expliques una miqueta com vas arribar a la conclusió de que havies de fer aquest llibre i d'on vas partir. La veritat és que un llibre molt maco. Està ple de fotografies, és un llibre molt gràfic i aquest llibre és sobretot el tema de les fotografies. Soc a l'arxiver municipal i a l'arxiu tenim centenars de fotografies, moltes d'elles, les més antigues, són donacions de diferents veïns i veïnes d'aquí de la ciutat. Aquest llibre va ser un encàrrec de l'editorial, que l'editorial Fados està fent una sèrie de llibres desapareguts de diversos municipis de Catalunya. Potser aquest és el llibre al 180, penso que ara ja porta més de 200 llibres, sobre diferents municipis. Els he vist, he vist llibres que tenia la mateixa presentació amb diferents pobles, però jo no sé els altres, però aquest és que s'ha escollit unes fotos, de veritat, superxules, i les explicacions. Sí, sí. Aquest llibre està plantejat com un recorregut. Baixes de l'estació i què et trobes quan arribes a Sant Joan d'Espí? I vas anant pels carrers, vas visitant diverses cases, diversos edificis, després puges a les Planes, dones un tomb per les Planes i després vas als altres barris de la ciutat. Aquest llibre és únicament d'aquest recorregut i es centra molt en l'urbanisme, l'arquitectura, en els edificis, en els carrers, no tant en entitats i associacions, sinó pràcticament tot això. Però això és l'excusa per parlar d'altres coses de la ciutat. Clar. I és una excusa. Clar. No, però molt bé, perquè, per exemple, jo que vinc al barri de la Mossota, vaig veure que Mossota, la casa de la Mossota, i la veritat, sort que ja no està, que Déu em perdoni, perquè estava la pobra bastant trastejada. Sí, tenim algunes fotografies allà d'aquell barri, les cases que hi havia, algunes cases molt precàries, que veus ara com està el barri i ha canviat molt. Potser altres llibres d'història de Sant Joan d'Espí només parlaven del barri centre, a vegades parlaven d'un altre lloc. Jo he intentat parlar de tot Sant Joan d'Espí, i per això parlem de la Mossota, parlem de Villa Dolores, sí. Parlem del residència del Sant Joan, bueno, del que hi havia allà en aquella zona. Sí, el canal de l'Infanta. El canal de l'Infanta, les fotografies amb el canal destapat, és una preciositat. Sí. Perquè, clar, llavors estava net, estava guapo, valia molt la pena. Després es va fer malbé de les coses que la gent llançava i això, i per això ho van tapar. Sí, la indústria. Hi ha unes fotografies de gent banyant-se allà al canal que ara ens sobtaria. Bueno, sobtaria ara i sobtaria als anys 70 quan allò era una claveguera. Sí, sí. Ara està molt maco, ser urbanitzat, però sí. Llavors era un espai natural al centre de la ciutat. Clar, jo tenia una veïna que el seu fill va aprendre a nedar al canal. Sí. O sigui, que és curiosíssim, no? Perquè i tampoc fa tants anys. Quants anys fa que van tapar el canal? El canal es va començar a tapar als anys 80. Sí. Potser a finals dels 70. Home, i al 80, sobretot. Sí. Però és que era un problema, eh? A partir dels anys 60 es va convertir en una claveguera. Una llàstima. I això era, pels veïns que vivien allà, era un perill. Per això es va prendre la decisió de tapar-lo. Es va fer en diferents fases. Sí. I la darrera fase penso que va ser el 2000, allà al costat de la ciutat esportiva del Barça, que passa també per allà. Això es va tapar en torn a l'any 2000. Sí, perquè a més és el que tu dius, fent un treball de recerca que vaig fer una vegada, o sigui, parlàvem d'uns rierols que hi havia, o sigui, les escloses que hi havia per portar l'aigua d'un riu a l'altre, que el tallaven per després regar i totes aquestes coses, que ara, justament on està el Barça i tot això, ja està tapat i no el vaig poder veure. I no de tant de temps,
potser que és quan tu dius de l'any 20, 21, que ho deurien tapar. Que van ser quan han edificat, no? Bueno, el canal encara es fa servir per regar els camps d'aquí. Sí, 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 però que està tapat, ara no es veu. Està tapat el canal principal, però sí. Del canal surten diferents regadores i allà a les begudes surt una que és la que es fa servir per regar. I aquella, l'aigua que es veu als camps sí. Són del canal i surten d'allà de les regadores. I la regadora aquesta que dius, aquesta està visible? Està visible ja a la vora dels camps. A partir del carrer Major cap als camps es veu. Val. A part que està al costat de la fàbrica de cartó de Soledança, sí, sí. Allò sí que està tapat. Allò. Exacte, que se'n vaig anar jo a mirar i estava tapat. Val. Oh, pues mira, igual un dia m'hi acosto. Què més ens expliques del poble antic? Explica'ns coses, va. No sé, pregunto alguna cosa. Sí, a mi em va fer molta il·lusió fer el llibre i hi ha molta ben acollida i ja anem per la segona edició. O sigui sí, que... sí. No, està acollidíssim. Sí, hi ha moltíssima gent que se l'ha comprat. Perquè el llibre que hi havia abans per fascicles era l'abans, que aquest és molt gran i suposo que ja també parla més del que és la gent i del que són les entitats i del que és... Però aquest... està molt concretat, o sigui que parla molt, molt de tot el que parla el llibre d'abans i, en canvi, no cal tenir aquell altre que és un mamotreto gran, molt bo i molt xulo, però és molt mamotreto. A mi em va fer molta gràcia saber que abans el tren passava de llarg de Sant Joan d'Espí. Sí, durant molt de temps va passar de llarg. Aquesta línia es va fer, hi havia parada a Cornellà, hi havia parada a Sant Feliu i aquí a Sant Joan. Primer no parava, després... Van posar un petit abaixador i ho havies de demanar expressament per poder perquè... baixar. I no va ser fins que amb la influència de la família Maluquer, que eren senadors i tot això, finalment es va posar una estació. Però aquesta estació, a veure, la línia del tren ja porta a prop de 160-170 anys i l'estació doncs, potser arriba un segle una miqueta més. O sigui que va estar molt de temps sense aturar-se i després quan va començar a aturar-se era una estació, era una peadera, una estació... O sigui, anava a petició. O sigui, el tren no parava si no li deien que parés. Correcte. I si jo, per exemple, me volia anar a Barcelona, havia d'agafar, fer-li una senyal al tren, posar-me enmig de la via, que quiero... No sé ben bé com funcionava. Potser hi havia ja una persona que quan compraves el bitllet ja s'encarregava de parar el tren. Ja, suposo que deuria estar el senyor de la bandereta i feia que el tren... És un moment que abans passaven 4 trens al dia, o sigui, no és com ara que passa tren cada quart d'hora. Abans eren 4 trens al dia i hi havia aquesta confiança i aquesta fe de parar els trens. Clar, estava molt bé. I després, el que és Via Dolores, que m'han parlat tant de Via Dolores, que hi havia una piscina, que no sé si encara hi deu ser una piscina allà que està funcionant, però que hi havia una piscina que la gent del poble s'anava a la piscina a ballar, a banyar-se a Via Dolores. Sí, la piscina de les Vinyes. Sí. Penso que encara hi és. Està afectada ja per un projecte que s'està fent ara de Bellavista, que per allà passarà un carrer. Penso que encara està, però no sé quant de temps trigaran. Potser la canvien, potser no l'afecta ben bé, però està una miqueta afectada. I sí, en un moment que no hi havia piscines, que no hi ha tants poliesportius com hi ha ara, doncs era l'única piscina. Clar. I sí, jo allí vaig aprendre a nedar. Sí? Sí. O sigui que jo i molts veïns d'aquí de Sant Joan d'Espí, o sigui que era una de les piscines referents d'aquí de Sant Joan. O sigui que tu ets fill de Sant Joan d'Espí. Sí. O sigui, has nascut aquí, ja has anat ja als col·legis i això. Com era abans la teva vida jovenet? Quina diferència, perquè tu ets jove encara, però quina diferència veus de llavors fins ara? A veure, tothom, quan és jove, doncs potser idealitza com era el Sant Joan d'Espí. Tothom pensa que el Sant Joan d'Espí del passat era millor que el d'ara, i realment és que abans érem més joves que ara. I tenim ho vivies d'una altra manera. I teníem aquesta idealització. Clar, jo el Sant Joan d'Espí dels anys 80, que els anys 80 va ser uns anys molt durs, pels molts problemes que hi havia aquí a Sant Joan d'Espí, jo era un nen i jo em fixava de jugar al carrer, d'anar amb els amics. Jo em fixava d'aquestes coses. Vale? No va ser a partir dels anys 90 que ja em vaig fixar més amb el Sant Joan d'Espí. I he vist de tot, he vist com s'urbanitzen coses i van a millor, i he vist altres espais doncs, que canvien molt. O sigui que... Clar. Hi ha una cosa, hi ha hagut alguna publicació que s'hagi fet des de Sant Joan d'Espí? Publicació de quin tipus? Del que sigui, revista, periòdic, etcètera. Sí, revista. I des de quan?
revista, hi ha hagut diferents revistes, diferents publicacions. Ara la publicació més important és municipal, que és el butlletí, que sí, és de fotografia i tot això. Sí. Abans, en època franquista, hi havia una cosa semblant, que era el Perfil, que també era una publicació més de caràcter municipal i també es parlava una miqueta de tot. I va haver-hi entre el Perfil i el Butlletí uns anys, entre el 79 i el 84, amb la Font del Bé. La Font del Bé era una revista molt maca, que parlava de tot, era un moment que començava la democràcia i realment fullejar-la, veus com la societat era vibrant i hi havia moltes coses per fer. Aquesta és una de les revistes més maques de Sant Joan d'Espí. El nom ja és maco. La Font del Bé, sí. Però abans no hi ha res, abans del 70 no hi ha cap publicació? El Perfil, que és aquesta revista que es va publicar entre els anys 50 i començament dels 60. I anterior res? De revistes així de manera periòdica, no. A Sant Joan d'Espí, malauradament, no hi ha gaire producció. També de publicacions de llibres, i són quatre llibres els que hi ha. I llavors, hi havia alguna de tipus comarcal o de Sant Feliu que sortissin notícies de Sant Joan o tampoc? Abans, els diaris sí que hi havia seccions més de la comarca, i hi havia el Telexpress i altres publicacions i altres revistes que sí que parlaven molt de la comarca. Altres municipis del voltant sí que tenien la seva publicació, a Sant Feliu, a Cornellà, allà també podien parlar, però el que és a Sant Joan d'Espí no gaire. També a Sant Joan d'Espí, que en aquells anys tampoc passava gaires coses, gaire res. Bueno, hi era una societat molt agrària, a sí, més, clar, no? Clar. Sí, sí. Però bueno, altres municipis que també eren agràries també feien les seves publicacions. Aquí a Sant Joan, mira, no tenim aquesta tradició, no hi ha tanta tradició. O sigui, que si diguéssim coses que haguessin passat en aquells anys que només estaven aquesta, o la revista del Bé, que és molt xulo el nom, que expliquessin coses com, per exemple, es va incendiar no sé què, o s'ha desbordat el riu, o coses d'aquestes puntuals, i això no. Sortirien aquests diaris, La Vanguardia del 1914, les riuades que van afectar el Llobregat, no sé què. Clar, però La Vanguardia, però d'aquí del poble d'aquí no. D'aquí a Sant Joan no havia publicacions clar, en aquell moment. Clar, clar. També passa això, que a vegades aquestes coses que van passar doncs no queden recollides, o queden recollides de passada, sí, o ja s'investiga. O som veu a veu la gent que s'ho diu, i si no hi havia ningú que ho escrigués, o que en aquell moment no hi hagués... No hi ha un personatge, un cronista del poble... No, aquí a Sant Joan d'Espí no hi ha hagut així cronistes oficials. No hi ha hagut cap persona que... Hi ha hagut persones molt interessades en Sant Joan d'Espí, que han parlat, han escrit articles, però ja és a partir dels anys 70-80. I com vas arribar a ser arxiver d'aquí, d'aquest municipi? Doncs a mi m'agrada molt la història. A mi, jo vaig estudiar història aquí a la universitat. Primer vaig ser arqueòleg i vaig estar excavant aquí a Sant Joan d'Espí, a diverses excavacions que es van fer. Aquestes que després van posar, que van sortir restes romanes i aquestes coses, no? Sí, als anys 2000, en aquella dècada, doncs vaig estar en diferents excavacions. O sigui, que la passió per Sant Joan d'Espí, per la història, sí que m'ha agradat. Després, amb un grup d'amics, van fer el Centre d'Estudis Sant Joanencs i també van continuar amb això. Clar. Vaig conèixer la Montse, vaig aconseguir treballar amb ella, la Montse Duran, que va ser l'arxivera durant molts de temps allà a l'arxiu municipal. I fa, doncs, 7 anys que vaig entrar a l'arxiu a treballar, primer com l'auxiliar allà amb la Montse, i després, quan ja s'ha jubilat, doncs ara... Ara estàs tu. Sí. I et satisfà, estàs content d'estar aquí. És un treball molt maco. Sí, ha de ser molt guapo. Maco. A més, que hi ha gent que et porta coses perquè es guardin a l'arxiu, coses que fas i dius, mira, d'aquí uns anys això quedarà guardat i la gent ho podrà consultar. Sí, faig una crida a totes les persones que ens estan escoltant, que s'animin, que s'apropin a l'arxiu, que vinguin a conèixer, que si tenen alguna inquietud, alguna que volen preguntar, volen informació sobre Sant Joan d'Espí, aquí ja tenim informació. I si tenen fotografies, imatges, documents sobre Sant Joan d'Espí, nosaltres ens encarreguem de conservar-los i de guardar-los. O sigui que hi ha moltíssima gent que ve aquí a l'arxiu i pensa, mira, tinc aquestes dues fotografies antigues, no sé si la voleu. I moltes vegades són fotografies molt maques, de quan es veu un carrer, com era el Sant Joan d'Espí dels anys 40, 50... Clar. O coses dels anys 80, de quan feien les fogueres als carrers, quan es feia la Festa Major, o, sigui, o com es veia el barranc abans de fer el parc. O sigui, hi ha imatges i fotografies que tothom tenim a casa, sí, i sí, que
poden formar part d'aquest patrimoni documental de Sant Joan d'Espí. Per això us animo a que passeu per l'arxiu, que el coneixeu, i si teniu documentació, que us en recordeu de l'arxiu. Preneu nota, perquè és important, perquè això ara nosaltres ho podem veure i més endavant també. Mm. Doncs res més, Raül. Moltes gràcies per haver vingut. Un plaer. I fins molt aviat. Ara ja sabeu tots cap a l'arxiu, eh? Vinguen. Gràcies. Vinga, gràcies. La cuina de... Pues ara mos venen dues receptes, les dues seguidetes. Una recepta de l'Aurora i una altra dels Sebes. Endavant. Cake de nous i panses. Ingredients. 150 grams de farina. 125 de sucre. 125 de mantega. 125 de nous pelades. 125 de panses de Corinto, que les posem a remullar amb conyac, rom o whisky durant un parell o tres d'hores. Un sobre de llevat royal i dos ous. Mentre fem el cake, posem el forn a 200 graus. Llavors agafem un motllo de cake, agafem mantega amb els dits i el passem per tot el motlle. Posem després farina, que s'impregni bé per totes les parets i pel fons, i li donem la volta per treure l'excés de farina. Amb un bol, posem la mantega, que estigui tubeta, amb el sucre, i ho batem bé. Després, a continuació, anem posant els ous primer un, anem batent, després l'altre, fins que estigui tot ben emulsionat. Afegim la farina i el sobre del llevat, que estiguin tamitzats, i continuem batent fins que estigui tot ben homogenitzat. Afegim les anous, que les anous les matxacarem, no les triturarem del tot, però les matxacarem. I amb una pala de silicona ho ajuntem tot, ben embolcallat. Afegim també les panses amb el licor de la maceració, ho juntem tot ben juntet, i ho posem a dins d'un bol, del bol que ja hem engrassat primer. Fiquem al forn durant uns 50 minuts aproximadament, però si uns 10 minutets abans agafeu un palet d'aquest de fusta i el punxeu i surt net, ja ho tindreu prou, perquè ja sabeu que cada forn és un món i a lo millor en 40 minuts ja el teniu i no cal que es cogui més. Una vegada estigui fred, el desmulleu i us puc assegurar que està bo o no, lo siguiente. Ja m'ho direu. Vinga, fins aviat. Hoy vamos a preparar unos macarrones al vino blanco. Para dos personas los ingredientes serían 200 gramos de macarrones. Yo en mi caso suelo utilizar macarrones integrales, 150 gramos de carne picada de ternera, 4 tomates maduros, 3 dientes de ajo, una guindilla de cayena, una cebolla mediana, sal, pimienta negra, orégano, un vaso y medio de vino blanco, de un buen vino, y aceite. Vamos ya con la preparación. En una sartén, con el fuego aún apagado, ponemos un chorrito de aceite e incorporamos los ajos bien laminados, la guindilla, creo que es mejor ponerla entera que partida, porque así no va a picar tanto, pero va a dejar gusto, y lo vamos a dejar reposar unos minutos para que el aceite se impregne de ambos gustos. Transcurridos esos minutos, procedemos a encender el fuego y lo dejamos al fuego a medio bajo. Cuando ya el aceite esté caliente, añadimos la cebolla muy picadita. Le echamos un poquito de sal por encima y la dejamos que vaya haciendo chup-chup 5 minutos. Al cabo de 5 minutos le incorporamos la carne picada y la vamos removiendo para que se vaya haciendo bien toda ella. Transcurridos 3 minutos desde que hemos incorporado la carne picada, añadimos el vino. Recordad que hemos dicho que para dos personas le pondríamos un vaso y medio de vino. Y en este momento sí, subimos el fuego y lo dejamos a fuego alto durante 3 minutos, básicamente para que se vaya evaporando el alcohol. Una vez que han pasado estos 3 minutos, bajamos el fuego
incorporamos 2 cucharadas soperas de orégano y añadimos el tomate rallado. Incorporamos la pimienta negra y dejamos en la sartén a fuego mínimo por lo menos 10 minutos. Paralelamente, en una olla ponemos 2 litros de agua a hervir. Cuando ya esté hirviendo le incorporamos sal y le añadimos los macarrones. Los macarrones deben hervir el tiempo marcado por el fabricante. Una vez que ha transcurrido este tiempo, los colamos bien en el colador. Y después los volvemos a incorporar a la olla una vez que los macarrones ya han sido escurridos. Y por encima le añadimos la salsa de vino con su carne, con sus verduritas que hemos hecho en la sartén. Todo eso lo mezclamos muy bien y ya directamente lo podemos servir. Bon profit y que lo disfrutéis. Gracias. És notícia. És notícia, Enric? Què és el que és notícia? És notícia o no. Jo avui hem de recordar que en molt poc temps han mort 2 grans personatges del món de la comunicació. Un, l'Àngel Casas. I tots hem de recordar el seu programa de la televisió, Àngel Casas Show. I l'altre és el Jesús Quintero. Els dos, uns grans entrevistadors. Tothom que faci periodisme o el món de comunicació hauria de veure l'Àngel Casas o sentir-lo i el Jesús Quintero. Tots dos van marcar una època i el Jesús Quintero fins fa molt poc encara ha fet ràdio i d'una manera més hi ha coses del Jesús Quintero d'una persona amb missatges molt molt bons com a l'últim, que a més fa poc ho van posar a la ràdio, no? En aquest moment que vivim, bueno, és una cosa que ho va fer fa uns anys, però que és vigent, eh? El fet de que la cultura, ara ser incult, és un valor. I abans, quan un era incult, li feia vergonya, ara no. Ara la incultura és de moda. Vull dir, aquí tothom amb les mèdies de comunicació que ens han intoxicat, sobretot la televisió, de programes que són basura, pròpiament basura, que no aporten res, ni a nivell personal ni a nivell col·lectiu, res, només incultura i un tipus de societat despreciable. Bueno, fins aquí el nostre record a l'Àlex, al Àngel Casas i al Jesús Quintero. I després dir-vos que l'altre dia vàrem estar a la Fira d'Espí, amb el programa de Connectat amb la Vida, i vàrem estar 10 obretes allà, al Pedro del Canyó, l'Aurora i jo. Dir-vos que bueno, va anar molt bé, vàrem disfrutar moltíssim, però no va acabar bé. I vos diré per què no va acabar bé. No va acabar bé perquè, i no és una excusa ni el cansanci ni res, però em va sortir el gènit amb una cosa que no tenia que haver-me sortit el gènit i vaig faltar el respecte a la meva companya, que és l'Aurora, i no està bé. Hem de controlar el nostre gènit. No hi ha excuses, ni l'edat, ni que som grans, ni que som joves, res. No, no, sempre l'amabilitat i el bon comportament són bàsics, i dir les coses ben dites i controlants. Quan estem cansats, quan sortim de casa enfadats, quan respirar, tancar els ulls i pensar de que la vida és molt guapa de viure. Acabat el programa, només ens falta dir-vos, com sempre, que ens podreu tornar a escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda al dial 107.2. I també ho podeu fer connectant-vos a Ràdio Despí a la Carta, cercant el nostre programa Connectat amb la Vida. Fins aviat!